Els ingredients són les taronges, que són riques en vitamina C, fibra i antioxidants. Em dic Carla i avui vaig a fer una recepta dolça però prou saludable. És un bescuit de poma. Aleshores, després d'això, el que farem ara va ser anar posant els xampinyons en la paella. Pero nosaltres llevarem la mantega i el llevat. Sucre? No, no, no! Els pancakes són bons sense sucre! A menjar! És el meu plat preferit. Molt bo, ja hem acabat. Ara us toca a vosaltres, però en la vostra casa. L'Organització Mundial de la Salut recomana menjar verdures tots els dies per estar sa i evitar malalties.